evidentment, hi ha un aspecte fonamental. Si hi ha cereals, haurà d'haver-hi molins. I això és un fet important també per l'arqueologia de Vall d'Oreix, que part de tot aquest sector d'aquí doncs s'ha perdut el castell precisament per aquests moviments de terres que es van produir en la primera vegada. Com era i com estava el castell de Canals? Abandonat, del qual es podia veure, es visibilitzava una paret que a més patia un cert espoli, arriba a un acord amb l'Ajuntament de Sant Cugat per tal d'organitzar un camp de treball juvenil a l'estiu per fer una intervenció arqueològica. Aquesta intervenció arqueològica la dirigirà... On tenim tot aquest tros de formigó que supera el nivell de cota que teníem a la paret antiga, però que havíem de fer-ho per tal de partir d'aquí tot un braç que arriba de punta a punta i que consolida la vibració de la paret perquè no caigués. Després d'aquesta fotografia va aparèixer una altra. Ens apareixen quatre sitges, de moment. Les sitges són dipòsits, magatzems de cereals. El que passa que aquestes sitges, de moment les que hem pogut comprovar, estan buides, absolutament buides, però amb la tapadora, que això tampoc és habitual.